Doncs jo em dic Joan Paller, sóc de Lleida, sóc artista multidisciplinar, especialment treballo per projectes i últimament especialment amb dibuix i amb escultura. Bé, quan vaig preparar la convocatòria, doncs el que tenia més en ment era com... Sabia que tenia com la voluntat de fer algo relacionat amb el context, però també era molt conscient de la limitació de que no tenia ni idea del context on anava, no? De que jo mai havia estat a Algèria i que no era un gran desconeixedor de la cultura i de la història. Aleshores, la meva idea va ser des de bon principi doncs, utilitzar el cinema com una eina de recerca per intentar composar-me una mica en el context algerià, en l'imaginari col·lectiu d'aquí i en la història. I el 17 de setembre d'aquest any, un director algerià, Moussa Haddad, va morir, bé, perquè era un home molt gran i tal, va morir doncs, d'enfermetat i de vellesa. I just va coincidir en que jo estava a Algèria. Aleshores, tots els meus companys algerians, tothom em va donar el toc, ostres, mira, si estàs treballant en cinema, doncs és interessant que justament ha passat una cosa que és de rellevància nacional, que és que hem perdut un dels nostres cineastes històrics, que és aquest. I bé, a força de veure moltes pel·lícules, que és bàsicament el que m'he dedicat, em vaig donar compte que hi havia per començar una línia molt gran de producció cinematogràfica relacionada amb la guerra d'independència en França, com tota una línia de producció cinematogràfica que podem dir que havia començat amb la batalla d'Algers, d'Aquilo Pontecorvo, i com que havia, aquesta pel·lícula com que havia establert uns... com una manera de treballar el cinema que d'alguna manera era molt útil per la legitimació de l'FLN com a òrgan de govern, que d'alguna manera ajuda a construir una mitologia del lluitador de la llibertat a Algèria, i que va obrir com tota una línia de producció que després s'ha explotat molt, no?, en aquest país, que és el tema de la revolució algeriana. I és un tipus de cinema molt dens, no?, i que a més molts cops utilitza el recurs del blanc i negre com per donar una imatge de suposada veracitat, com per imitar el que seria un documental d'època, no? Em vaig donar compte també que hi havia com un altre tipus de cinema que era gairebé, es definia quasi gairebé en oposició a aquest primer, no? Que era com allunyar-se de tota aquesta pesadesa, de tota aquesta càrrega política i com parlar només de coses divertides, de fer una pel·lícula el més lleugera possible, no? I aleshores vaig decidir com treballar amb dos pel·lícules concretes de Moussa Haddad, del director amb el que havia decidit treballar, que eren dos bons exemples d'aquests dos tipus de línies productives del cinema. I una és les vacances de l'inspector Tahar, que és com una mena de personatge còmic algerià del qual s'han fet moltes, moltes pel·lícules, i aquesta doncs n'és una. I vaig decidir treballar amb Les Enfants de Novembre, que és una altra d'aquestes pel·lícules en blanc i negre, totalment a la manera de la batalla d'Algers, doncs que construeixen aquesta mitologia, no?, de la revolució i de la guerra d'independència. I que al final també ha sigut una excusa, el projecte, com per estar sempre preguntant als companys algerians, no?, la història, les implicacions, no?, els participants, no?, tant a nivell polític com cinematogràfic, que l'interessant és que ha anat sempre molt junt, no?, en el sentit de que la producció cinematogràfica d'Algeria ha sigut molt productiva des de la independència, gairebé que va començar amb la batalla d'Algers, aquesta producció cinematogràfica, fins a la Guerra Civil, fins als 90. Realment és un país que ha produït molt cinema. I bé, és digne d'investigar-ho, almenys jo ho he fet. Bé, Tot minut intermedi és una cita que hem tret d'un text, un petit article en el que es comentava el concepte de deriva,
relacionat amb situacionistes i Guy Debord, i ens va servir perquè d'alguna manera la deriva posa en qüestió, no?, la funcionalitat del trajecte, no? Sí. I en un principi vam acostar-nos a aquesta idea perquè tots els projectes d'alguna manera tenien una relació amb el carrer i d'alguna manera amb l'espai públic, i així que era interessant d'alguna manera tindre en ment la idea de psicogeografia, el concepte situacionista, i per altra banda, quan estàvem pensant, muntant l'exposició, gairebé des del principi de la residència, teníem molt en ment de que aquesta exposició no tindria una voluntat conclusiva d'ensenyar un resultat d'uns projectes acabats, sinó que en tot moment vam tindre la idea de que la residència seria un work in progress, diguéssim, i que al final el que ensenyaríem seria un estadi no acabat del projecte, no? Que ensenyaríem el desenvolupament d'un projecte que s'entén, que té que continuar, que té que seguir, no? I aquesta idea de algo que és inconclòs però que té valor tant o més com si estigués conclòs, no? Doncs com vam arribar a Pupitre d'una manera molt casual, com moltes coses que han passat durant aquesta residència. Bàsicament anàvem caminant els tres artistes participants pel carrer aquest d'aquí baix i ens vam trobar a les persones que gestionen aquest local, que la Luis els coneix i els coneixia d'abans, i vam parlar una estona i ens van comentar que estàvem aquí, vam vindre a visitar-los i vam veure que tenien aquest espai, que era un espai interessant perquè estan, diguéssim, una mica adaptat en quant a espai expositiu, estan bastant allunyat del cub blanc, en quant a que està molt contaminat i té trets identitaris molt interessants que realment situen automàticament a Alger, no? Que és una arquitectura colonial francesa, en aquest cas, bastant exagerada i barroca, no?, en el cas d'aquest espai concret, i al mateix moment té com un estampat nord-africà, indubtablement nord-africà, no? És una combinació gairebé postmoderna, no?, però que automàticament et situa en el context en el que estem treballant, no?, a nivell visual, i això ens va semblar, doncs, com bastant interessant.